Hello, Genius, com esteu? Jo aquí, un dia més, sóc el Wowsy Influencer. A veure, influencer, jo no diria tant, eh? Ei, Paula Gono, que faig el que puc, eh? Faig el que puc. Com estàs, Paula? Pues bé, aquí a casa, però bé, molt bé, molt contenta d'estar amb tu ara i a veure amb què em sorprens. I tant que et sorprendré. És que, Paula, tu ets molt bona en unes coses i jo sóc bona en altres coses. Per exemple, tu ets molt bona comunicadora, no? I jo sóc bo, per exemple... fent màgia, sóc bo fent màgia i llegint ments. També sóc molt despistat i se m'obliden que sóc bo. També és que sóc tan bo en tantes coses, Paula, que em lio. Tu m'entens, no? Podria arribar a entendre't, sí. Paula, de fet, mira, vols que et demostri com puc llegir ments i puc fer màgia? Et ve de gust? Estic ansiosa, sí. Sí? Perfecte, mira. Sí. Fliparàs, eh? Estàs preparada, eh? Mira, tinc aquí, Paula, unes cartes, les coneixes? Això són, mira, sí, això són cors, això són trèvols, sí, més o menys, no? Les cartes... Les sí, són les de poker, no? Sí, exacte, exacte. Vale. Que es vegin bé, totes les cartes són diferents, evidentment. Sí? Sí. Perfecte, Paula, aquestes cartes en triarem una a l'atzar, val? Com que no et puc, vale, no pots agafar cap, ho farem així. Mira, jo vaig tirant cartes aquí sobre, Paula, i tu em dius, vale, para! I jo paro. Vale, para. Aquí? Sí. Segur, eh? Sí. No vols que en tiri més? No, així està bé. Aquí, perfecte. Sí. T'ensenyo la carta on m'has dit para, jo no miraré, perquè no la vull veure, ho la ensenyo, vale, a càmera, els Genius també, però jo no miro, ni tanco els ulls així, no miraré, vale? Tanco els ulls, miro cap allà i us ensenyo la carta. Si no la veus bé, m'avises, eh? La veus bé? Sí, la veig bé. Sí? La recordaràs? La recordaré. Pensa en ella, la perdo, ja. Jo no miro, eh? Sí, no. Aquí, jo no, sí, miro, et poso per aquí, mira, faig així. Ja està, jo no miro, eh? Ja està? Perfecte, perfecte. Paula, te'n recordes la carta, estàs pensant en ella, no? Sí. Sí. Pensa en ella, concentra't, perquè jo soc molt bo llegint les ments i llegint a les persones. A les persones. Llavors, per exemple... Ara tinc por. Jo també tinc por, però és normal, sóc el gran bou, no et preocupis. Per exemple, totes les cartes, si jo et miro els ulls... Mira, vale, un segon els ulls, també. Pensa en la carta. Tu saps que hi ha cartes vermelles i hi ha cartes que són negres. Sí. Sí? Quan he dit vermelles, t'has ficat una mica més... com contenta, com contenta. Això vol dir que la teva carta és vermella, és veritat? Vaig bé, vaig bé, vaig bé. Atenció, Genius, que això va millorant, eh? Vermella, vermella pot ser que sigui de cors o també hi ha els diamants, en aquests dos. Vull que pensis en quin dels dos pals de la carta de la teva. Pensa. És més, vull que fes com jo, vull que intentis donar la mà a través de la pantalla així i concentra, agafa'm la mà, ara, perfecte, i pensa en el pal, pensa, ah, estic rebent. Ah, mira, és d'acord, estic rebent claríssim. És d'acord, la teva carta? És d'acord. I ara, atenció, la millor part. Paula, saps que també hi ha les cartes que són números, de l'1 fins al 10, i també hi ha les figures, que són la J, la Q i la K. Pensa si la teva carta és un número o una figura. A veure, número, figura... Mira'm els ulls. Número, figura... Fixa't que quan dic número, els ulls se t'obren més. Per tant... La teva carta és un número i d'acords. I estem acabant ja, eh? Genius, això quasi ho tinc, ja em sembla que ja ho tinc. Paula, pensa en el número de la carta. Estàs pensant? Sí. Jo faré així amb els dits. Mira'm un segon. I tu vas seguint el meu dit mentre vaig comptant, pensant en el número. Pensa. Vale. Estàs preparada? Sí. Mira, segueix amb els dits, eh? Mira, que vagis bé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, aquí. Paula, la teva carta era el 5 de cops. Sí. Sí! No ho entenc, t'ho juro. Mira, 1, 2, 3, i apareix aquí el 5 de cops. Genius. Què t'ha semblat, Paula? Com ho has vist, això? Bé, a vegades no sé si m'encanta la màgia o no m'agrada gens, perquè no la puc entendre. Però és per divertir-se, si no ho entens... Ja, és... sí, ja ho sé, però ara em quedaré tot el dia ratllada... Pensant en com ho he fet. No et preocupis, sóc molt bo, jo, sóc el Wowsy. De fet, saps què més podem fer els mags, Paula? Què? Nosaltres, no t'agradaria saber quan la gent et menteix o no? Sí, m'encantaria. M'encantaria ser molt. M'estalviaria moltes coses. Molts problemes, també, no? Doncs sí. Els mags són capaços de saber-ho. De fet, anem a fer un experiment. Tens alguna moneda, algun objecte petit que et càpiga a la mà? Sí.
Sí, perfecte. A veure, ensenya'l bé als Genius, que el vegin bé. Genius, atenció, eh? Ah, perfecte, una moneda, molt bé. Paula, jo intentaré, amb els meus grans poders de mag, endevinar si m'estàs mentint o m'estàs dient la veritat. Vale. Val? Com ho farem? Vull que posis la moneda a una de les dues mans, la que tu vulguis, sense que jo ho vegi. Vale. Una de les dues mans, val? Uh-huh. I jo et faré una pregunta. Uh-huh. Pots triar o dir-me la veritat o enganyar-me i dir-me una mentida. Vale. Jo no sé si has dit-me la veritat o mentida, jo no ho sé. Tu, només ho sabràs tu. Vale. D'acord? Ok, tens la moneda a la mà? Treu les mans així que les veiem tots? Ah, perfecte. Paula. Què? Tens una moneda a la mà dreta? Sí. Sí. Clar, Gideus, jo no sé si m'està dient la veritat o m'està enganyant, no ho sabem. Però com sabeu, a mi m'encanta complicar-me la vida, Paula. I ho farem encara més difícil. Ara et donaré l'opció que tornis a baixar les mans i si vols, te la pots canviar de mà. Si no vols, no, el que tu vulguis. Te la canvies o no i torna a treure les mans quan ho hagis fet. I et tornaré a fer una última pregunta, Paula. Però ara, molt important, atenció, Paula. Uh-huh. Si abans m'has dit la veritat, ara em tornes a dir la veritat una altra vegada, no m'enganyis. Si abans m'has enganyat, em tornes a enganyar. S'ha entès? Sí. Sí? Ok, posa les mans així. A veure, vale. Paula Gono. Pregunta. T'has canviat la moneda de mà? No. No! Perfecte, aguanta les mans així. Clar, Genius, no sabem si ens està enganyant, si ens està dient la veritat, és molt complicat, però jo sóc el gran Wowsy Baboom i a mi no se'm pot enganyar encara que ho intenteu. Paula, què? Penso que la moneda la tens guardada a la mà. Trrr, quina emoció, eh? Estàs nerviosa? Sí. La tens a la mà dreta! La tens a la mà dreta? Aquesta? Sí. Ensenya-la, sisplau. Efectivament! Wowsy! Bravo! Has vist que guai, Paula? Què t'ha semblat? Molt bé. Jo després vull que m'expliquis tot això. És que jo no sé, no sé com es fa. Em surt sol. És innato. És innat. Com tu fer aquests vídeos que fas, també. Saps què, Paula? Pensant en tu ara, els mags potser no podem... No som influencers, com tu, per exemple, però sí que sabem influenciar, també, d'una altra manera. Saps com? Explica. Per exemple, des que hem començat aquesta trucada, sí? Tu has triat una carta, que en aquest cas era l'atzar, que era el 5 de cors, que l'hem endevinat. Exacte. Tu et pensaves que aquesta carta era l'atzar. Però no! Jo t'he influenciat perquè triessis aquesta carta. De fet, Paula, jo sempre porto una cadena posada. Tinc una cadena aquí. I en aquesta cadena hi ha una carta que és exactament el 5 de cors. La veus bé o no? Sí, la veus perfectament. I espera. Perquè tu també et pensaves que has sigut lliure al triar en quina mà guardaves la moneda, també has pogut canviar o no, però jo també t'estava influenciant, Paula, perquè des del principi jo ja sabia que tu et guardaries al final la moneda a la mà dreta. Mà dreta. Ara és quan faig així. Bum! Què sembles, Paula? Increïble, molt guai. Increïble. Has vist? Jo porto la cadena com un rapero, també, eh? Mola, eh? Et queda bé o no? Et queda bé, amb la jaqueta? Super trapera. Oi que sí? És que... Sí. Soc molt guai, Paula, i sóc el millor. Sóc el millor! Ai, ostres! Paula? Ai, no sé què he fet, ara. Ostres, ara es pensarà que l'he penjat i quedaré fatal, tu. Paula! Ah. Bé, Genius, jo em sembla que intentaré solucionar aquest problema. Vosaltres recordeu de practicar els vostres trucs i omplir casa vostra de màgia. Wowsy Baboom!